Per mi la fe és una explicació que he rebut del que estic fent en aquest món, no? Que dona sentit a tota la vida i és una manera doncs, de saber el per què estic fent això, per què em passa això, tot el que m'està passant és una explicació i sense la fe jo no entendria el que hi faig aquí, no? Quin sentit tindria aquest món que estàs un temps i després desapareix. El que t'ajuda la fe doncs, és anar veient les necessitats dels altres, estar atent als altres. Quan algú té un problema, doncs, a vegades deixa les teves necessitats que no són tan importants, que ens passem el dia fent coses fora de lloc i que dius, i això de compte va, no? I en canvi veus altres coses que són més importants i coses teves es queden pendents per poder fer coses d'altres que després sembla que siguin més necessàries, no? Sobretot ara la crisi, doncs veus moltes coses que dius, això ho has de solucionar, has d'estar aquí, Déu em demana això, no? Però és una cosa que vas integrant i que forma part del conjunt de la vida i la disfrutes.